L'Arba Rock és espectacle, com si fos un gran teatre, decoració exhaustiva, horror als espais buits, un estil ben posat a l'època prèvia del Renaixement, més equilibrada i sòbria. Durant 9 dijous consecutius, el programa de tardor de la Fàbrica ofereix un taller sobre barroc amb la professora de la Facultat Antoni Gaudí, Rosa Ribas. Ribas repassa de forma acuradíssima arquitectura, pintura i escultura. El curs va arrencar el dia 13 amb una visió general d'aquest període, i més concretament el de Roma. Un dels exemples, el baldaquí de Sant Pere del Vaticà, del polifacètic Gian Lorenzo Bernini, el gran artista del barroc italià. Per què barroc? Barroc, clar, és un terme, quan sentim el terme barroc, que ens sona acarregat, no ens agrada, no estem acostumats, segurament a que ens ho expliquin, i justament vaig pensar doncs, que valia la pena d'apropar-nos al barroc per entendre aquest barroc i també per poder explicar que podríem dir d'alguna manera que Catalunya també és barroca. A Catalunya és molt important el romànic, és molt important el gòtic, el modernisme, però pràcticament no hi ha cap església o cap petit poble que no tingui una façana, un retaule, unes pintures barroques, i em semblava que era interessant també de conèixer-ho des d'aquesta perspectiva. No és el primer curs sobre art que imparteix Ribas a la Fàbrica, es tracta del quart, ni tampoc serà l'últim. El taller té 40 inscrits, la majoria fidels als tres anteriors. N'hi ha que només escolten, altres fins i tot s'emporten l'ordinador per no perdre's cap detall. Ja he fet altres cursos amb la Rosa i és un plaer sempre fer un curs amb la Rosa d'art. En sap moltíssim, ho explica molt bé i també hem de fer coses per la nostra pròpia cultura i pel nostre propi gaudi, i penso que doncs, és molt positiu. Totes aquestes xarres que m'encanten, perquè la Rosa ho explica de meravella. A més, m'agrada moltíssim l'art i després potser no me'n recordo, però m'agrada. Aquest moment ho gaudeixo moltíssim i m'agrada molt. El curs d'art barroc acaba el 17 de desembre amb una sortida encara per acabar de concretar. Al taller, els detalls dels edificis de les seves cúpules de les places són els protagonistes. L'art en estat pur, però també ho són les curiositats. Saben quants diners es recullen diàriament de mitjana a la barroca Fontana de Trevi? Els turistes s'hi deixen uns 3.000 euros que es lliuren a Càritas.